La Catalunya exterior és una prioritat pel Departament d'Exteriors. Ho va ser des del primer dia, creant la Direcció General de la Catalunya Exterior. La creació d'aquesta Direcció General tenia com a primera fita la posada en funcionament del que ens agrupa avui aquí a tots, no? Que és aquest Consell de la Catalunya Exterior. Acabem de fer una primera reunió que era important per donar l'inici institucional a un espai que pretén donar veu i millors serveis als catalans que viuen fora. Quan parlem de catalans que viuen fora, estem parlant pràcticament de més de 400.000 persones, que és com la segona ciutat més gran de Catalunya. Els objectius d'aquest Consell és articular, escoltar els catalans amb alguna de les línies estratègiques claus que tenim des de la Conselleria. Primerament, tot el que és oferir una cartera de serveis, tant pels catalans doncs, quan estan vivint fora com quan venen a Catalunya, i poder-la definir perquè tots els departaments de la Generalitat identifiquin quins serveis podem oferir als catalans de fora. I a partir d'aquí, un segon projecte molt important és la modernització i la reforma dels casals catalans. Una tercera línia d'actuació que és molt important serà la d'identificar i connectar el talent català al voltant del món, per posar-lo al servei de Catalunya i per fer tots junts acció exterior, perquè sense la societat civil no podríem fer-la. Apropem de manera formal i a través de molts grups de treball que començaran a actuar des d'ara mateix els catalans a l'exterior, a Catalunya i a les seves institucions.